Era molt important aquesta diada perquè hem tornat a retrobar el carrer, hem tornat a sortir amb tranquil·litat, amb moltes activitats. Malauradament la pluja ens ha fet reorganitzar algunes de les coses que n'hi havia previstes, l'amenaça de pluja, perquè finalment moltes activitats com el mamut, com algunes sortides de carrer, la programació també dels autors locals s'ha pogut fer, però en tot cas lo important és que tornem a omplir la ciutat d'activitats. Sant Jordi és una diada molt maca a Catalunya, molt esperada també. De fet, és el principi sempre del cicle festiu i, per tant, jo crec que ja hem fet el tret de sortida de tot aquest cicle festiu que té la ciutat. Que és una manera de sortir una mica de... No només de la ciutat, sinó sortir una mica en els mitjans, perquè normalment tenim poca ressonància. Sobretot funcionem a nivell de coneguts, familiars, i estaria bé doncs, una mica més de ressò, que ens ho mereixem, que ens ho treballem. El país de ganduls de ferro colat van animant inexorablement. Li estudiaré les etapes de la decadència. Contemplades en conjunt i amb prou perspectiva, constitueixen una davallada sense incidents notables força monòtona. Pensem que Sant Jordi és una bona data per apostar per la lectura i per la cultura i per això us animem a venir a veure'ns i veure tots els llibres que hem apostat perquè gaudiu de la lectura. Pues és una data molt important per nosaltres, és com el dia dels enamorats però aquí a Catalunya. Doncs molta alegria i a més si acaba un dia que no treballem i que és un dia festiu, doncs el podem disfrutar molt més.